Bona nit, benvinguts, benvingudes a la 37a ja nit de l'edició. L'element que us fa forts i que us uneix és una causa tan noble com l'amor pels llibres. Si us plau, que pugi aquí a l'escenari Patrici Tixis, president del Gremi d'Editors de Catalunya. Avui som aquí perquè és un orgull treballar en un sector que té 500 anys d'història, que ha patit tot tipus de crisis i que, malgrat tot, segueix sent el primer sector cultural del país, capaç de connectar cada cop amb més eficiència entre els autors i els lectors i que no parem d'innovar. Els premis i els reconeixements són els grans protagonistes d'aquesta nit de l'edició. El Premi Atlàntida s'atorga a una personalitat que s'hagi distingit per la seva contribució al foment de la lectura i del món del llibre. La veu d'en Josep Maria Pou, indissociable del teatre, evidentment, però també de la literatura universal. Escoltem, aprenem i deixem que la seva veu ens descobreixi universos sencers. Per tot això, enhorabona, Josep Maria, benvolgut Josep Maria, per aquest Premi Atlàntida. Llegir és un costum, o potser també un vici. En qualsevol cas, un fet que condiciona tota una vida. Llegir ha estat sempre la meva activitat preferida, molt més que no pas anar al teatre o al cinema. I vaig aprendre a llegir llegint teatre. Un bon lector de teatre és un millor espectador de teatre. Que el fet de llegir és un acte de resistència, perquè obrir un llibre és sempre una acció pacífica i llegir un llibre és sempre un acte de pau, com si del llibre en sortís una mà i agafés la teva. Això és el que m'agradaria, estirar la mà aquesta nit, trobar-me amb vosaltres, donar-vos les gràcies i que puguem continuar llegint per molts anys.